Què fem això, David? Ridícula. Ridícula de mare, una picada a la primera. Diu, això són piranyes, nano. Sí, no? Joaquim, piranyes! Posa-li el dit. A veure què tal. Hòstia! Tenen mala llet, Totes les gambes. Bueno. Passant el dia aquí al Soho de Jordi, aquest encara és viu, Aquest encara és viu. L'he trossejat i encara és viu. Bueno. Bueno, una abraçada des del Soho de Hong Kong. Va, menjar peix. Una abraçada des de Hong Kong, Sí, sí. És un vídeo. Ah, és un vídeo. Ja hi veurà la foto.